Hola, molt bona tarda i benvinguts a aquest webinar en què parlarem dels canals online als Estats Units. Conjuntament amb Provec organitzem un total de quatre sessions en les que tractarem diferents aspectes a tenir en compte sobre l'entrada de productes de navegació als Estats Units. Aquesta és la segona sessió. Fa un parell de setmanes doncs, vam parlar dels canals de distribució offline i faltaran dues sessions més que farem en breu, una que parlarem de les barreres d'entrada i l'altra que parlarem sobre màrqueting i comunicació. Els continguts de cada una d'aquestes sessions doncs, queden registrats al nostre web i ho podreu recuperar més endavant. Aquest webinar tindrà diverses parts. Començarem primer amb una presentació sobre el funcionament dels canals online. Farà el director de la nostra oficina a Miami, Marcos González. I seguirem amb un parell de testimonis d'empreses que ens explicaran la seva experiència en aquests canals. Comptarem, per una banda, amb l'Àngel Barri Pedro, del grup Osborne, i també tindrem l'Alba Sala de l'empresa Canet. Finalitzarem aquest espai amb la meva companya Raquel Albal, que ens explicarà el programa International Trade d'Acció, que donem suport a les empreses catalanes que vulguin entrar als canals. Per últim, obrirem un espai de preguntes i respostes que es podran anar formulant al llarg de tota la sessió. En principi, sota la part inferior de la vostra pantalla us hauria sortit una caixeta de Q&A de preguntes i respostes i us les podeu anar formulant. Informar-vos també que al finalitzar la sessió us apareixerà un enllaç que per contestar un breu qüestionari de satisfacció que creiem que tingueu doncs, la habilitat de respondre, ja que tot el feedback que ens podeu donar doncs, ens ajuda a millorar dia a dia els nostres serveis. Dono pas ara a la Montse Valle, que també doncs, de part de Rubí, que donarà unes paraules abans de començar el webinar. Bona tarda, Montse. Bona tarda, moltes gràcies. Res, breument donar-vos la benvinguda també des de Prodeca, que com comentava ara el Marc, col·laborem juntament amb Acció per a l'elaboració d'aquesta sèrie de webinars, tots enfocats en ajudar-vos a l'elaboració d'un full de ruta ben clar complet per l'entrada del mercat nord-americà i donar-vos les eines i coneixements necessaris. I així com ara en aquests dos primers webinars, enfocats a escollir els canals adequats, no? I triar cap a on enfocar, cap a on posar els vostres esforços i recursos que no sempre estan evident. Llavors, i per no totes les empreses, el mateix. Així doncs, us deixo amb els experts que ens endinsaran avui en els canals de distribució online als Estats Units. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse. Doncs comencem amb el webinar. Tenim en Marcos González. Endavant. Bones, què tal? Bona tarda a tothom des de Miami. I vaig a compartir pantalla, explicaré unes quantes dades i temes rellevants sobre l'e-commerce. Estic compartint pantalla. Val. Doncs començo. La primera cosa que volia explicar ara mateix és el sentit que té per a l'empresa catalana començar una estratègia d'e-commerce i entendre bé quins camins o quines possibilitats tenim. I parlarem profundament sobre les dues vies d'entrada que nosaltres pensem que té l'empresa catalana als Estats Units amb alimentació i begudes. No? El primer és el B2B, que és entrar en business, és un business to business, i el segon és el B2C o direct to consumer. Cada una d'aquestes estratègies té camins molt diferents. El B2B és el camí natural, és el camí que hem fet, o totes les empreses catalanes han fet als Estats Units, la majoria, un B2B, a través dels canals offline, no? És a través de la xerrada passada que van fer amb la Conxita i amb l'Adrián, va anar sobre precisament aquest canal, el B2B offline, no? I totes les figures, no? Els importadors, els distribuïdors, etc. Ara tenim la possibilitat d'entrar a B2B online, i parlarem també amb un expert sobre aquest tema i com fer-ho. No? I també parlarem del B2C, que el cas més conegut és Amazon, com arribar al client final a través d'Amazon. No? Són dues vies molt diferents, les dues es complementen, també les dues es poden canibalitzar, també parlarem de tots aquests temes. No?
En quant al B2B online, la plataforma que hem trobat que és més convenient o més adient per entrar es diu RangeMe, i tocarem un cas concret amb un expert en RangeMe que ha passat pel procés de la plataforma RangeMe i coneix tots els detalls, ens explicarà com fer-ho. I després, sobre el B2C, també tindrem un expert que ens explicarà l'estratègia de com entrar a Amazon, com treballar amb el direct-to-consumer a Amazon i també com fer el e-commerce a través d'una tenda pròpia i totes les altres opcions, perquè és una empresa que després presentarem i que ha tocat pràcticament totes les opcions i crec que serà molt enriquidor. Abans d'això, us vull explicar unes quantes dades sobre l'e-commerce als Estats Units per entendre la dimensió. Si veieu, la progressió d'aquests números i aquestes xifres està bastant clar. Per exemple, si veieu el salt entre el 2018 i el 2021, que pràcticament s'ha més que duplicat, la tendència és ascendent i continuarà ascendent. Aquesta és una projecció fins al 2025 i es pensa que cada cop més l'e-commerce d'alimentació i begudes anirà menjant terreny al offline, al canal offline. Un altre tema rellevant és el ratio entre les vendes de food d'e-commerce versus l'e-commerce en general. I també veiem que el tema d'alimentació i begudes va agafant pes i cada cop més. Entre el 2018 i el 21 es passa del 10% de share o de market de ratio de vendes fins a pràcticament al 13.11%. O sigui que, i esperem que el 2025 superi el 20%. O sigui que cada cop més el food and beverage anirà agafant protagonisme dintre del que és l'escena d'e-commerce en general als Estats Units. D'altra part, també la quota de mercat per empresa. Ja, com sabeu, hi ha moltes empreses que toquen i que treballen amb e-commerce alimentació i aquí tenim una llista de les més rellevants i la quota de mercat de cada una de les empreses. Com podeu veure, Walmart ha estat el líder els darrers anys. Aquesta és una taula que va des del febrer, tot el 2020 fins al febrer del 2021. I, com veieu, Walmart continua sent el líder, seguit molt a prop d'Amazon. Després tenim la resta d'empreses, com que són, en general, són retailers coneguts, però més a nivell regional, com ara Albertsons o Kroger, H-E-B, Publix, el Southeast, i el conjunt de totes aquestes doncs, també té certa rellevància, però si veieu la gràfica també, de la tercera columna, doncs baixa i tenia una quota de mercat més alta, però Walmart va agafant cada cop més quota. Després, un altre cas molt interessant és la quarta columna, que és Instacart. Instacart és una aplicació que treballa amb els supermercats o els retailers, més pràcticament tots els retailers d'Estats Units. Llavors, tu, a través d'aquesta aplicació, pots fer la compra o pots comprar els queviures i begudes dels retailers o els minoristes. I llavors aquesta aplicació, si veieu, la columna més fosca es dispara i, de fet, l'any passat va ser un de cada 5 compradors de food and beverage va utilitzar Instacart, aquesta aplicació. I va ser el lloc web d'alimentació més visitat dels Estats Units. O sigui que atenció amb aquesta. I després tenim Amazon Fresh, que no sé si sabeu, però Amazon va comprar Whole Foods, que és un retailer o un minorista molt important de menjar associat amb el health food, i ha integrat la distribució online amb la seva plataforma d'Amazon a través del servei Amazon Fresh. Va agafant força, va passar el 2020 1,9 i ara ja està el 2,9, o sigui, cada cop més. I després Target també és rellevant, ha fet un gran esforç amb el tema d'e-commerce i està pujant, i ha doblat pràcticament amb el darrer any. O sigui, aquesta és una mica l'escena de qui és qui i qui treballa millor i qui està venent més. Walmart i Amazon són els grans protagonistes i Instacart crec que també val la pena seguir-ho de prop. Després, la quota de compres d'alimentació i begudes versus les compres en tenda. És a dir, de la gent que compra queviures i begudes, quants
ho fan online i quants ho fan a la tenda tradicionalment. Com veieu, també el salt i la progressió és ascendent i amb un salt molt gran, sobretot el 2020, que va passar del 2019 a un 3,4 i post-pandèmia al 8,1 i va pujant i es preveu que arribarà fins al 20. O sigui que, de fet, ara parlarem amb una de les empreses, ells ja estan venent el 20% online, la seva facturació és el 20%, o sigui que estarem parlant amb una empresa que ja ha assolit aquesta xifra, no? Que es preveu que sigui el 2026 across the board, com diuen, no? O sigui, a tot arreu. En general, dir doncs, que es preveu, com hem estat veient amb totes les gràfiques, que els queviures a través de canals de comerç electrònic augmentin i que arribi fins a més d'un 20 pel 2026. No? I, bueno, seguim. I aquesta és una molt, molt interessant perquè es veu el food, o sigui, l'e-commerce d'alimentació per categoria de productes. Com veieu, a sota podeu veure els sectors i el cafè i el te va ser la categoria més popular per enviament a domicili, vale? Que és l'enviament que es fa normalment amb els delivery services com UPS o FedEx o DHL. Després tenim, cal també destacar les verdures estables, que són normalment verdures amb llaunes, no? Que són també la categoria més popular en la recollida en tenda, una cosa important. Als Estats Units, l'e-commerce té dues maneres d'arribar al consumidor. Una és el home delivery, l'enviament a casa, vale? Que en aquest cas el cafè i el te és el que té més èxit, i una altra és que tu facis l'ordre online i vagis a recollir-ho a la tenda. Això també es fa molt i està agafant cada cop també més popularitat. I amb aquest, el sector de les verdures estables és la que va tenir més èxit amb la recollida a tenda. ¿Vale? I els congelats també. O sigui, els demanes i passes tu a recollir-ho a la tenda. ¿Vale? Després, parlem ràpidament de tendències i comportament de consumidor. No? Els consumidors d'Estats Units prefereixen rebre l'alimentació, el food and beverage a casa seva, el que es diu home delivery. Però el curbside pickup, que és la recollida botiga que us estava explicant, va anant guanyant popularitat i ara, amb una enquesta que es va fer l'any passat, el 46% dels enquestats preferia la recollida a botiga de sectors com begudes alcohòliques o els productes per cuinar o per utilitzar o per ficar al forn, bàsicament. Un altre tema molt important sobre tendències, la generació Z, aquesta és la generació que impulsarà definitivament l'e-commerce i que el farà pujar per sobre del 20%, i estan interessats a tot tipus, estan oberts i interessats a tot tipus de mètodes de compra online. I també el 16% d'aquesta generació va confirmar que esperaven augmentar la compra de queviures online amb molta més freqüència després de la pandèmia. Una dada curiosa també és que les transaccions que es fan a través de l'ordinador, del que es diu desktop, de l'ordinador de casa, és més que el que es fa des de mòbil, encara. Segurament aquesta és una tendència que pot anar canviant, però ara per ara les transaccions d'escriptori o de desktop són les més rellevants, val? I s'utilitzen més també, suposo, per la comoditat a l'hora de la cerca, no? Que pots veure millor la quantitat de productes que pots posar al teu bàsquet. Després, el 50% dels consumidors online utilitzen el seu històric de compra. És a dir, normalment les persones com jo que comprem molt online anem al order history, a l'històric de comandes i fas repetir, no? Hi ha molta gent que fa això, que compra la mateixa tenda, té la seva llista i cada dues setmanes fa repetir l'històric i llavors li envien la mateixa compra. No? I després també és cert que la gent que configura la llista de la compra normalment triga, deixa oberta la llista durant certs dies, més d'un dia. No? Això és una cosa que també l'he viscut jo personalment, deixar i anar fent la compra a poc, i al cap de 3 o 4 dies la tens feta i fas l'ordre. No?
I per últim, el 23% de tots els compradors de queviures online tenen intenció de comprar online amb més freqüència, i això sobretot després de la pandèmia. Després, l'última tendència, com explicava abans, el tema del consumidor de la generació Z. Aquesta generació està marcant unes tendències molt clares sobre, per exemple, les tendències d'alimentació saludable i el consum verd, no? Tot el que sigui health, tot el que sigui save the planet, salvar el planeta, el que estan fent és juntar una dieta saludable amb el tema de salvar el planeta. Un altre punt important és la personalització. Volen que els retailers o els minoristes tinguin un tracte personalitzat amb ells i que facin un màrqueting personalitzat per a la tipologia de preferència d'aquest tipus de consumidor de la generació Z. Després, volen consistència, fiabilitat i valors. Llavors es fan preguntes com és intel·ligent econòmicament a comprar això? L'empresa que m'està venent productes té principis i valors? És un procés fàcil de compra? És intuïtiu? Apple style, que diuen? La comanda i l'ordre és transparent? M'estan cobrant el que diuen? No hi ha costos ocults? Tot això és molt, molt, molt important i aquests principis s'han d'utilitzar si estàs venent productes amb aquesta generació, tant si és a botiga, offline, com si és online, o a través d'un lloc web, o a través d'una app, és igual. I per últim, la rellevància, la tendència és a fer màrqueting a través de mitjans socials i influencers, que és la manera d'arribar a aquesta generació, no? Aquests, a grans trets, són les tendències que hem descobert amb el sector de food and beverage, d'alimentació i begudes, als Estats Units amb el tema d'e-commerce. I ara el que farem és tornar a aquella primera diapositiva que us he posat sobre el B2B o B2C. I parlarem amb aquestes dues empreses del cas concret i començarem per l'Àngel Barrio Pedro, que és el director dels Estats Units de Osborne. Ángel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Vamos a pasar al castellano. Vamos a pasar al castellano para que... Y perdona, buenas tardes. Me encantaría poder hablar en catalán, la verdad, ya me pego con el inglés, entonces añadir otro idioma todavía no soy capaz. Buenas tardes a todos. No te preocupes. Muchas gracias por estar con nosotros y si te parece, yo te voy a hacer una serie de preguntas para que nuestra audiencia entienda vuestro caso, que es un caso de éxito en Estados Unidos en tanto offline como online. Entonces me parece interesante saber, si quieres, preséntate, explica cuál es tu responsabilidad en la empresa, en qué empresa trabajas, a pesar de que ya lo hemos dicho, y cuál es el objetivo de la empresa. Vale, pues lo primero, gracias Marcos, a ti y a Accio por darme la oportunidad de contar un poquito nuestro libro. Mi nombre es Ángel Barrio Pedro, llevo 14 años trabajando en Osborne, cosa rara, ¿no? En alguien joven como creo, que duremos mucho, haciendo casi de todo. Antes estaba en Coca-Cola y en estos 14 años, dentro de los últimos 5 en Estados Unidos. Dentro de Osborne, ¿qué es Osborne? Pues Osborne casi nunca sabemos, tiene como una imagen un poco de una empresa un poco más vieja, un poco más clásica, un poco incluso diría casposa, ¿no? Y si os digo que Osborne tiene marcas como 5J, como Nordés, como Montecillo, como Anís del Mono, que seguramente lo conocéis absolutamente. Acabamos de comprar una compañía que se llama Caviar de Río Frío, es la primera empresa certificada de caviar ecológico del mundo. Es una empresa que celebramos este año 250 años de historia. Este año, que aquí en Estados Unidos se vuelve loco, ¿no? Casi ninguna ciudad tiene ni 100 años, Miami, donde vivimos Marcos y yo, creo que tiene 103 años, en constante dinamismo y que se ha diversificado, ¿no? Y luego hablaremos un poquito de 5J en particular, que es el negocio del e-commerce donde más funciona, y lo que hacemos aquí pues es lo mismo, diversificar. Dentro de lo que decías, el objetivo de la compañía, pues a nivel global queremos ser una marca gastronómica referente en el mundo, ¿vale? Que cambiar ese pensamiento que dices a Osborne, pues no sabes muy bien qué es, qué paraguas tiene, pues intentamos serlo y decirlo. Gracias. A nosotros nos interesa mucho el caso de 5J, lo habéis hecho además aquí en el tema online, creo que lo habéis hecho muy bien,
estáis teniendo crecimiento, éxito y buenas ventas por varios canales además online, ¿no? Entonces nos gustaría saber, bueno, primero, si nos puedes explicar para situarnos, si se puede decir, ¿no? ¿Qué facturación tenéis en Estados Unidos? Nos gustaría saber. El budget de este año son 10 millones de dólares, 9.800. Vale. ¿Repartido en cuántas marcas o...? Estamos hablando de... Principalmente el 60% del negocio es 5J. Vale, vale, perfecto. El 60% del negocio es 5J y el otro 40% se reparte entre... Los dividimos en categorías de producto. El 20% es vinos, que casi todo es Montecillo y los Jereces. Y el otro 20% son brandis, pero que con la llegada de Nordes este año seguramente cambiará. Muy pero bien, el peso es 5J. Y a nivel de crecimiento anual, ¿el e-commerce ha tenido influencia en vuestro crecimiento anual? ¿Habéis notado este crecimiento a través de la fiebre e-commerce? Y cuéntanos un poquito esa trayectoria. Pues mira, yo creo que es verdad que vamos a hablar de un producto muy particular, que es 5J, ¿vale? Que es un producto de lujo y que es una marca muy reconocida. Pero tiene sus ciclos, absolutamente. Ahora el boom del e-commerce ya venía... Bueno, reconocida aquí en Estados Unidos tampoco era tan reconocida. La habéis hecho... La estáis haciendo reconocida, pero tampoco hace tanto. Sí, es verdad que se está haciendo reconociendo, pero el jamón ibérico es un gran desconocido, pero sí que lo estamos haciendo, yo creo, relativamente bien, asociándonos con nuestros líderes de opinión, que son los chefs, y el jamón ibérico, cuando alguien se lo mete en la boca, que es muy raro que a alguien no le guste, ¿no? Entonces, se va buscando. Entonces, para mí, nosotros llevamos muy poquito tiempo, porque no estaba permitido la entrada del jamón ibérico a Estados Unidos hasta hace 13 años, 12 años. Entonces, el comercio online en los primeros años fue básico, llegó a pesar hasta el 40% de nuestra distribución. Okay. ¿Por qué? Porque, vamos a ver, sí que efectivamente vendíamos poquito, pero hay mucha gente que ya se había enterado y nos buscaba, y la única forma de llegar era a través de online, no tenías distribución en los diferentes estados. Entonces, los primeros 4 o 5 años fue muy, muy importante. Es verdad que nosotros teníamos marca, ¿no? Y es más fácil cuando te conocen que te busquen en Google y que salga tu palabra, ¿no? De recomendado o por patrocinado o lo que sea, ¿no? Llegamos a hasta del 0 al 4 años fueron crecimientos entre el 20 y el 30% en el canal digital. Okay. Se estancó y cuando llegué yo bajamos 2 años consecutivos entre un 20 y un 30%, ya les cuento por qué, y era para proteger nuestro negocio, ¿no? Ya empezábamos a tener problemas de distribución, de precios, como tenemos, no estábamos protegiendo a nuestro canal. Y se ha vuelto a reactivar estos dos últimos años por esta fiebre absoluta del consumo en casa, que para un producto de lujo, yo soy un heavy consumer de online, de e-commerce, hablabas de Instacart, todas las semanas utilizo Instacart, incluso con esto, 5J, un jamón que cuesta $1.400, pues la gente lo sigue comprando, ¿vale? Yo creo que aquí en España no es tan habitual que alguien compre $1.400 en un jamón, pero sí que funciona. Sí. Muy bien. ¿Me puedes decir en términos numéricos cuánto generasteis de 5J en un mes, por ejemplo, el mes pasado o hace 2 meses? Mira, facturamos total el negocio e-commerce anual, te lo puedo decir, alrededor de $2 millones. Ok, perfecto. Vale, en cuatro plataformas. El 40% será nuestra plataforma propia, 5J. Vale. Cuéntanos estas cuatro plataformas y me interesa saber cuáles utilizáis. Nosotros no utilizamos directamente Amazon, no utilizamos, no tenemos Marketplace, sí que hay Marketplace que tiene nuestro producto, pero por ahora no. Exacto, yo lo que he visto haciendo búsquedas, preparando esta conversación, es que hay una tienda de 5J, pero no la había asociada a vuestra empresa. No, no está asociada a nosotros. Okay. El problema que tienes es que al final nosotros tenemos que tener claro, y esto siempre lo digo mucho, es qué quieres ser de mayor con cada una de nuestras marcas. Nosotros tenemos un posicionamiento de marcas totalmente distintos. Si nuestro foco de negocio es hostelería, es on-premise, ¿vale? Entonces tú tienes que cuidar. Tú, si un hostelero lo compra a $800 el jamón, no puede verlo a 1000, porque él lo vende a 3000 loncheado. Claro. Entonces tú tienes que proteger a lo que te da rentabilidad todos los días, ¿no? Entonces, por eso yo cambié hace 6 o 7 años, 5 años cuando llegué la política, porque empezamos a tener problemas de eso, ¿no? Entonces, no queremos entrar en ese tipo de guerras. Somos muy, suena mal, pero es muy autoritario. Entonces, si no me mantienes los precios, si no me cuidas los precios, yo te voy a subir los precios, porque no quiero quitarlo. Entonces, por un lado, el 40% de nuestras ventas es 5J.com de online, 5J.com, que la gestionamos nosotros, luego entraremos un poquito más en detalle. Y en el otro lado son especialistas de e-commerce, ¿vale? Que son tienda.com, que seguramente les conozcas, Hamlovers, tienda.com es el e-retailer más importante de comida española de Estados Unidos. Sí.
Y luego hay dos especialistas de Ibérico. ¿Y a ellos les dejáis vender también en Amazon? Les dejamos vender en Amazon siempre que cumpla las reglas de precio. Vale. Y vos, vale. O sea, que vosotros imponéis las reglas de precio de Amazon. Amazon no lo puedes vender a tanto. Ah, no, efectivamente, no puedes. O sea, tú no puedes, es ilegal. Tú no puedes marcar un precio. Entonces, tú puedes sugerir. Pero yo puedo cambiar mi política de precios cuando quiera. Entonces ellos saben si quieren tener mi marca, porque digo, es un caso muy particular, ¿no? Si quieren tener la marca, se juegan 11 contra 11, son las reglas del juego. No, no puedes romper la cadena de valor. No la pueden romper. Vale. Y comparando las cuatro plataformas que tienes para vender online, ¿cuánto pesa cada una? Todo online. Sí, las plataformas online. Dentro de, pues, probablemente, mira, ese dato sí lo teníamos. Solo el 8% en el 2020 compraron a través de Amazon. Ok. Solo el 8%. ¿Vale? Ok. El resto, digo, entre el 40% es 5J, el 25% será tienda.com aproximadamente, y el resto, ese 20%, ese 15-20% es entre las otras dos plataformas. O sea que tienda.com os está haciendo un buen trabajo, entonces. Sí. Una buena relación con ellos. Para ellos debe ser un buen reclamo también tener vuestro producto, me imagino. Totalmente. Al final, cuando nosotros somos muy importantes para ellos. Facturarán a lo mejor 400, 500 mil dólares. Sí, perfecto. ¿Habéis sentido, habéis notado la canibalización entre vosotros mismos y cómo la habéis parado? Ya has explicado un poquito esto, pero cuéntame, porque esta parte me parece súper, súper importante, ¿no? Cómo tú manejas, por una parte, el food service y la venta minorista también, al mismo tiempo. Y esto puede ser, si no tienes la estrategia muy clara, puede ser una auténtica locura, ¿no? Ese es el problema. Al final, lo que decía antes, ¿no? ¿Dónde quiero ir? ¿Qué quiero ser de mayor? Si estoy haciendo, no sé, estoy inventando, estoy haciendo algo que sea una lata, un refresco, pues oye, y que está orientado a retail, oye, pues puedo reventarlo en retail, tienes que proteger ese tipo de canales. Y hemos tenido problemas, sí, hemos tenido problemas muchas veces, muchísimas veces, pero al final, lo que decía antes, es que tienes que protegerlo. Y la política, me imagino que esta política de precios que tenéis tan estricta, ¿la soléis hacer regularmente? ¿La soléis revisar cada 3 meses, cada 2 meses, cada mes? Te voy a poner un ejemplo. Mira, lo que pasa, nosotros tenemos, puedo ser transparente y contar, nosotros tenemos diferentes precios por canal, no por volumen, ¿eh? O sea, si un restaurante me compra 1000 jamones, compra el mismo precio que compra uno. Vale. Exactamente igual, ¿vale? Son canales, ¿vale? Vale. Porque creemos, igual que un distribuidor, tienes que dar la oportunidad a un distribuidor de que te compre, tú abres en Idaho, claro, y joder, ¿le vas a vender más caro en Idaho? No, si tú lo que quieres es que tu cliente compre, tu consumidor compre siempre al mismo precio, ¿vale? Y no tenga guerras de precios. Esa es la política que teníamos nosotros. Teníamos precios por distribución, precios por e-commerce, por retail, por e-retail y particulares, ¿vale? Que teníamos. Tenemos un distribuidor que no lo puedo nombrar, que no. ¿Soy solo yo o hemos perdido a Ángel? Sí, sembla que hem perdut a l'Àngel. Marcos, estàs silenciat. Sí, vale. Sembla... Ara. Passem amb l'Alba. Passem amb l'Alba, exacte. Recuperem a l'Àngel. I quan recuperem a l'Àngel, continuem. Dormim. Vale, perfecte. Hola, Alba. Què tal? Com estem? Ara ho sentim. Perfecte. Vale, Alba, gràcies per participar. L'Alba ens coneixem fa molt temps, hem treballat junts en diversos projectes, també Acció. Hem seguit el recorregut que ha fet als Estats Units, també. I estava explicant al principi
les dos vessants, no? El B2B i el B2C online. I el B2B online, hi ha una plataforma que es diu RangeMe, que és la que està utilitzant l'Alba, amb la seva empresa, que ara explicarà quina empresa es presentarà. I aquesta és la plataforma que nosaltres podem presentar. Mira, que n'hi està aquí. Podem continuar, que era interessant, si voleu. Si us parece, tienes el teléfono, me imagino que estás con el teléfono, Ángel, lo tienes torcido. Hola. ¿Así me veis mejor? Vale, te vemos mejor, sí. Ángel, perdona. Bueno, Alba, quédate, ¿vale? Quédate y ya estamos los tres. Perdona. Y seguimos, Ángel, seguimos, estamos hablando, creo que estamos hablando del tema de los precios por canal. Eso y la canibalización que teníamos en cada uno. Entonces, teníamos había un distribuidor que nosotros les damos un 30% de margen, un producto que ya es suficiente a partir de $800, pues ya se pueden ganar la vida, ¿no? Y tuvimos un distribuidor que rompía eso, que con un 15% de margen pues le valía. ¿Y qué hacía? Ir a nuestros clientes directos, porque nosotros también vendemos directamente, pues podemos vender directos, a ofrecer nuestro producto. Desde ese aprendes y dices, pues voy a crear otro canal que se va a llamar mayorista y al que sepa que no me cumple los precios, pues va a ese precio por canal. Vale, sí, sí, está claro. Y fuera. Después, me gustaría que me dijeras, con este recorrido que habéis tenido en el e-commerce en Estados Unidos, ¿cuál es el reto quizás más importante que tenéis que solventar en el tema, o cuál recomendarías, ¿no? Que cualquier empresa que quiera entrar en el canal online debería solventar cuanto antes. Lo primero, yo creo que hay tres cosas claves. Lo primero es que tu marca tenga tirón, ¿vale? Que sea, porque si tú te lanzas a online, ¿quién te pide si no te conocen? ¿Vale? O sea, por un lado, si tu marca es conocida, tú puedes empezar. Si no, tienes que empezar a buscar tu red de distribución local que vaya creciendo tu marca. Eso es lo primero. Lo segundo, la distribución no es fácil, ¿vale? Pensar que hay tres diferentes usos horarios, hay 6 horas de vuelo. Yo me voy el lunes, voy a California, tardo 6 horas hasta allí. Y la gente, vivimos en un, siempre lo digo, vivimos en una vida instantánea, momentánea, lo queremos para ayer todo. La gente te envía un WhatsApp, o sea, te manda un. A ver, que ya, ahora sí, nada, además ahora funciona, como si con el móvil entra las llamadas, es fantástico. Ah, vale. No, entonces, lo quieres para allá. La gente te manda un email y al momento te manda un WhatsApp diciendo, oye, ¿te has leído mi email? No, entonces los consumidores quieren tenerlo para allá. Entonces, la logística es complicada y lo tercero, el customer service. Importantísimo. ¿Vale? Y más en Estados Unidos. Sí, este tema lo teníamos también para revisarlo. O sea, que explícanos cómo lo manejáis vosotros. Pero además, con tantas plataformas, bueno, es cierto que, por ejemplo, tienda lo manejan ellos, me imagino, por vosotros, pero en vuestra tienda 5J, ¿cómo manejáis? ¿Tenéis personal propio? ¿Qué retos tenéis? ¿Devoluciones? Que no sé todavía. Es verdad que al final pues no se puede todo a la vez, ¿no? Y necesitas especialistas de producto. Es personal. Nosotros, la tienda propia, no la gestionamos nosotros, no la operamos nosotros y ponemos el front y la plataforma, ¿vale? Pero tenemos un tercero que nos opera, que nos almacena y nos hace picking y servicio de ello, nos factura por ello, ¿no? Y nos da el customer service. Es verdad que, que ahora mismo estamos contentos porque es un especialista de ello, pero no lo tuvimos anteriormente. Es absolutamente básico que tú puedas dar respuesta rápida y eficiente al consumidor americano. Vale. Y esto me estás diciendo para vuestra tienda, ¿no? Vale. Es externo, a día de hoy es externo. ¿Habéis hecho un outsource? ¿Antes lo tenéis dentro? ¿Era un...? No, todo lo contrario, siempre ha sido externo, lo que pasa es que hemos cambiado el operador. Antes nuestro operador de e-commerce, lo acabamos de cambiar hace 3 meses, nuestro operador de e-commerce no era un especialista en e-commerce, ¿vale? Por decisión táctica de hace 6 años no se le dio un especialista y yo creo que hemos sufrido por ello. Vale. Y ahora tiene un especialista que pues funciona perfectamente. Es verdad que aún así siempre hay respuestas que ellos no tienen, ¿vale? Y te tienen que tirar de ti y eso ralentiza el proceso cuando estamos a 6 horas de diferencia horaria. Correcto. Vale, y el operador outsource lo tenéis en Estados Unidos, imagino. Sí, en Estados Unidos. Vale, perfecto. Sí. Y es importante, hay un tema que has comentado que me parece importante, que es el tema de especialización. Que a veces, también ten en cuenta que la mayoría de empresas que trabajan, o las empresas de alimentación catalana son pymes,
no tienen a lo mejor la, el power, ¿no? O la fuerza que a lo mejor tiene, puede tener Osborne. Pero para este tipo de compañías, por ejemplo, no tienen reconocimiento de marca, ya como tenía a lo mejor 5J antes de aterrizar, ¿no? Que ya por defecto puede tener tirón, ¿no? Porque cualquiera que haya viajado a España o conozca un poco España puede reconocer la marca. En nuestro caso, a lo mejor nuestras empresas no son 5J, ¿no? No tienen esa, ese tirón. ¿Cómo ves y qué recomiendas para este tipo de marca? ¿Recomiendas que empiecen por el canal offline, puro y duro, y que caminen ese camino y luego se pasen al online? ¿O que empiecen un Amazon directamente? O... No, es muy complicado, yo lo que veo. Al final tienes que saber a cuál es tu target, a quién tienes que dirigirte. Y el... No se te oye ahora. Ahora sí, ¿no? Ya, perdona. Yo lo, no tienes, para mí no tiene sentido poner en internet algo y anunciarte, o sea, anunciarte sin que te reconozcan. La competitividad de un producto en Estados Unidos es mayor, hay más marcas. Entonces dices, ah, me lanzo online, vale, ¿quién me va a buscar? No pongo la palabra queso, pues es que hay 2 millones de quesos, ¿no? Me lo estoy inventando, ¿no? Entonces sí que es verdad que necesitas una red de distribución antes. Necesitas, si tu producto es bueno, que tengas tus distribuidores especializados para que vayas generando mancha. Yo creo que en todas las categorías de producto, ¿eh? O sea, sea el un producto de $1 con uno de $3,000 que no tenga reconocimiento. Si no tienes reconocimiento, sí puedes lanzarlo. Si no, tienes que buscar tu distribuidor especializado, ¿vale? Que te vaya haciendo mancha los diferentes estados. Al final, luego Estados Unidos no es tan grande. Decimos que es muy grande, ¿vale? A nivel de distribución, pero donde se mueven las cosas son en 6 ciudades, ¿vale? Sí. Tienes que empezar, o sea, es un elefante, yo lo digo siempre, ¿no? Vamos a ver, no puedes comerte el elefante entero, filetito a filetito, pues oye, pues todo el mundo vamos a Miami por el habla o la cultura, no, oye, pues vete a Los Ángeles, empieza a Los Ángeles, que eso está más lejos, pero va, llega menos gente, oye, pues busca a mí cuál es el, y huir, y de verdad, esto lo llevo en mi sangre, en todas las marcas que llevo, huir de los productos regionales, sean regionales, catalanes o españoles, o sea, porque al final el nicho se sigue pequeño, ¿vale? Yo huyo, y contigo Marcos lo habla más veces, y a mí el ICE que se me llama para hacer eventos, no, si ya es los españoles, los catalanes ya me conocen, sé que el nicho es este, lo que no quiera por el nicho global de todos, ¿vale? O sea, huir de distribuidores especializados, para mí, ir a distribuidores internacionales, en el que tu producto aporte valor a su portfolio. Vale, perfecto. Hay una sobre el tema marketing, bueno, una pregunta sobre el outsource que tienes el que te maneja el e-commerce, que os maneja el e-commerce. ¿Me podéis explicar cómo os cobra? ¿Os cobra un fee fijo o vais por éxito? Nos compra la mercancía. Ahí puede haber diferentes, ha habido diferentes opciones, pero nos compra la mercancía como un cliente más. Vale, ok. Y nos da, él tiene una estructura de márgenes y vale, nos reinvierte, reinvertimos con él la inversión. Okay. O sea, el X% de la facturación nos lo devuelve para reinvertir en comunicación. Perfecto. Pero funciona al final, funciona como un distribuidor más. Tenéis acuerdos para complementar, ayudar, etcétera. Pero es otro distribuidor que os maneja ese canal. Efectivamente. Vale, perfecto, perfecto. Y por último, vamos a pasar ahora con Alba, que nos va a explicar el RangeMe. No sé si conoces RangeMe. Ángel, no, ¿no? Bueno, pues, ahora vas a conocerlo. Ahora vas a conocerlo. Pero es una plataforma relativamente nueva que puede tener otra vertiente y utilidad para otro tipo de empresa, ¿no? Pero bueno, si hay algún tema que nos hemos dejado en el tintero del e-commerce que quieras comentar o resaltar. No, de verdad que no. Si luego tienen alguna pregunta o lo que sea, la escriben, la vale, respondo. Perfecto. Gracias por la oportunidad. No, gracias a ti, por supuesto, por participar. Muchísimas gracias. Gracias. Luego seguimos con las preguntas y tal. Alba, ¿qué tal? ¿Cómo estàs? Què tal? Tu Remi. Doncs bé, estàvem parlant de les dues vessants que teníem, no? El B2C, que és el que ens ha explicat una mica l'Àngel, que fa Osborne, no? La venda al client final i com la fa. I després el B2B online, que és una modalitat una mica nova i és com un híbrid, no? Entre offline, online, i s'ajunta tot una mica i volem entendre aquesta plataforma quina utilitat té. Llavors, si vols, Alba, presenta't pels oients i explica'ns on treballes i quins són els objectius de l'empresa.
Perfecte. No té res a veure l'empresa per la qual us parlaré ara amb Osborne. Són totalment diferents, no de producte, sinó d'estructura. Nosaltres, en aquest cas, potser ens assemblem més, entre cometes, a les empreses més petites doncs, que volen intentar entrar als Estats Units. Jo us parlo des de Can Bec, que bueno, és una empresa de marmelades, per qui no la conegui, salses, paidings, etc. Jo m'ocupo del departament d'exportació i, de fet, nosaltres fa com, per no dir-vos, 10 anys que intentàvem entrar als Estats Units. En plena pandèmia vam aconseguir entrar, després de picar molta pedra, com la majoria, jo crec, que les que hem entrat als Estats Units. I la plataforma de RangeMe, en aquest cas, que n'hem parlat moltes vegades amb vosaltres des d'Acció, jo seré molt clara i és el que vam quedar que diria, bueno, que us explicaria el meu cas particular. Pot anar o molt bé o no pot anar bé. És a dir, no és imprescindible, però sí que és, crec que és important que les empreses es plantegin seri, sempre i quan tinguem un importador als Estats Units. Bueno, després ja en parlarem explica, més o menys. Explica què és RangeMe. Vale. Sí, a veure, bàsicament, RangeMe és un aparador en el qual tu tens el teu producte, virtualment parlant, tens el teu producte allà exposat, a través de la qual compradors, tant de supermercats, distribuïdors, botigues, poden accedir i veure el teu producte. Però què passa? Com el teu producte n'hi ha milions, però no només, per exemple, en el meu sector de marmelades o de pairings, n'hi ha que busquen tes, n'hi ha que busquen begudes, és a dir, és en tots, en tot l'àmbit de lo que és l'alimentació. I, per tant, tu ets això enmig de tot l'aparador que hi ha. Per tant, o et posiciones molt bé, o tu treballes molt bé, o directament és inviable que et busquin, que busquin la paraula clau i et trobin a tu. És a dir, tu estaràs en el llistat de milions de més. Val. La part més interessant és que és una plataforma per compradors, en general, de retailers grans. O sigui, correcte, retailer. Grans compradors de supermercats, com Costco, com Publix, com H-E-B, com tots aquests players, no? Tens des del més petit, que realment té una botiga a Texas, fins a les màximes potències en supermercats. Val. Això és el que fa interessant, però com deies, és estar en un aparador on hi ha milers de competidors, possiblement, amb la teva categoria de producte i es pot perdre el teu producte. Tens possibilitat de fer màrqueting dintre de la plataforma per ressaltar? Secret no ho sabem encara, us ho dic perquè hem estat diverses empreses catalanes aquest any intentant, bueno, entrant en RangeMe. Abans de res, comentar, qui vulgui entrar a RangeMe, és molt important, hi ha la part bàsic o la premium. Quina diferència hi ha? Bàsicament, una que el premium té un cost, però l'única diferència que hi ha és que tu pots saber qui t'ha visitat. Però mai aconseguiràs saber del que t'ha visitat ni contacte, ni telèfon, ni absolutament res. Probablement per això és una mica la part que encara queda una mica dubtosa del RangeMe, no? Perquè tu sí que tens un llistat, cada dia pots entrar, és a dir, és com, bueno, és com us comentava, no? Tens una plataforma, tu entres diàriament allà, com pots entrar a les teves xarxes socials particulars, i tu vas veient cada dia si t'han entrat. Si t'han entrat, quin producte han visitat? Perquè tu pots presentar allà doncs, des de tots els productes que tu vulguis, els que creus més importants. Que això és també important, que és una mica l'error que vam cometre, entre cometes, les empreses que estàvem en el projecte de RangeMe, que tots penjàvem els productes que volíem i al final no. Primer estudia quins productes voldran als Estats Units, no? Doncs ja fas la primera neteja. I quan tu veus qui hi ha, tu saps qui t'ha visitat, però no saps el contacte de la persona que t'ha visitat. Correcte. Aquí és una mica el punt a treballar. I la campanya, hem fet de tot. Hem penjat, en el meu cas, per exemple, cada dos dies o tres penjava imatges diferents, perquè vam deduir que un cop penjaves imatges a la portada diferents, et tornaves a posicionar com una mica a la part primera, quan buscaven el buscador, la paraula clau que tu hi tenies, no? Per tant, jo crec que aquí és important que qui vulgui entrar a RangeMe primer es prepari una bona estratègia de màrqueting, per saber exactament què publicarà, quan ho publicarà. Clar. Això és molt important. Us ha ajudat a vosaltres? Sí. Vosaltres, perdó, abans d'això, una pregunta. És important tenir el peu als Estats Units abans de començar a RangeMe? O sigui, tu des de Catalunya pots obrir un compte a RangeMe per als Estats Units. Serveix alguna cosa fer això? Et pot servir,
si ets un producte que ets bastant únic i que realment saps que a través del RangeMe et poden buscar i a partir d'aquí ja tu et crees com una xarxa per poder començar a buscar distribuïdor o importador. Però jo crec que no és imprescindible, però sí que és important tenir un importador, perquè nosaltres, en el nostre cas, quan ens demanen mostres, si tu no tens un importador, no pots fer res. O sigui, recomanem tenir un importador abans de ficar-se a RangeMe. De totes maneres, sí que és important, sí que probablement, com que hi ha la plataforma bàsic, que tot i que no saps qui et visita, però per provar-ho, encara que no tinguis ningú, sí que per començar a adaptar-te una mica a la plataforma, sí que crec que pot ser important. Val, perfecte. Vosaltres, en el cas vostre, vosaltres teniu importador, teniu distribuïdors offline, uh-huh, i a més teniu la plataforma RangeMe, que aneu utilitzant per optimitzar el vostre canal, no? Uh-huh. I les ventes. Hi ha hagut problemes amb els vostres distribuïdors que teniu offline si poseu el vostre producte a RangeMe? No, perquè en el nostre cas, nosaltres treballem amb un importador. Nosaltres des de fa uns anys ja hem canviat una mica la política d'etiquetes, és a dir, estem amb l'exported buy i d'aquesta manera podem jugar una mica amb les distribucions i el nostre importador pot arribar a vendre a distribuir a importadors molt més importants que ell. I penseu que la plataforma, tu publiques producte, però immediatament tu publiques qui és el nostre importador. Després, directament han de contactar amb ells, amb tu, perquè ens entenguem, no demanen política de preus. Teniu un importador, llavors? Uh-huh. Nosaltres tenim un importador, el qual ven a subdistribuïdors o a altres importadors. Val, perfecte. Vale, una última pregunta, perquè hem d'anar acabant. Uh-huh. Si sapiguessis abans tot el que saps ara, què haguessis fet diferent? La presentació de producte, el fet d'anar a fer campanyes de màrqueting a mesura que ens anàvem trobant amb els problemes i una mica l'estancament del RangeMe i, sobretot, poder-m'hi dedicar més hores. Tot i que n'hi hem dedicat moltes, però dedicar-ne més. Però hi tornaríem. De fet, hi som. Gràcies, Alba. Moltes gràcies per participar. Vale? Doncs passem gràcies. La paraula. Em sembla que la Raquel, del nostre equip de Barcelona. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, jo comparteixo. A veure. Vale. Jo us explicaré el programa International E-Trade. Aquest programa té com a objectiu impulsar la internacionalització de les empreses catalanes per millorar la competitivitat en els canals digitals. Va adreçat a les empreses que són catalanes, que tenen experiència en vendes internacionals però no utilitzen els canals online encara. S'inicien a la internacionalització i volen incorporar els canals online des del seu inici o venen online però encara no estan internacionalitzades. Dintre del que és el programa International E-Trade, que és com un gran paraigües, tenim com quatre potes. Està la part de sensibilització, que és mitjançant uns webinars que fem durant tot l'any, que si esteu donats d'alta en algun llatí d'acció informa, doncs us arribaran les alertes. Tenim el bloc de capacitació, on hi ha una part de formació agrupada, amb tres temàtiques diferents que després us explicaré. La part d'assessorament o acció, doncs fem l'assessorament en estratègia internacional online individualitzada, mitjançant també una eina que són els cupons d'International E-Trade. I també tenim la pota d'implementació, on entren en joc els serveis d'oficines a l'exterior d'acció i una línia d'ajuts, que us explicaré també després. Aquesta pota primera de sensibilització, doncs us poso aquest pantallazo, és provisional, però més que res perquè us feu una idea de les diferents tipologies de sessions que es faran durant l'any. En el mes d'abril serà segurament analítica en dades per optimització de negocis en Amazon. El mes de maig, la plataforma d'Alibaba per les vendes B2B internacional. El juny, l'e-commerce a Àfrica. El juliol, aspectes legals de l'e-commerce. I al setembre, com comercialitzar en botigues online B2B a Alemanya. Dintre de la pota de capacitació, doncs tenim aquest,
seria diferent als webinars que estem fent. Són un grup d'empreses d'unes 25 places i són temàtiques molt concretes. Nosaltres normalment fem tres temàtiques, que són el curs de formació en estratègia en màrqueting digital internacional, el curs de formació per a empreses industrials i de serveis B2B i el curs de formació per a empreses del sector del moble i de la vida. Aquest curs està coorganitzat per Acció i per l'Escola d'Organització Industrial. Dintre del que és la banca d'assessorament, aquí us explico els cupons d'International eTrade. Aquests cupons són de concurrència no competitiva i arriben a un import fins a 6.000 euros de subvenció. Us explico aquí una miqueta com les tres fases que entrarien com a subjecte beneficiari, que serien, normalment marquem unes 60 hores aproximadament, on 10 d'elles serien l'anàlisi previ de la situació actual de l'empresa, unes 40 hores més o menys que seria el pla estratègic, es definís tot un pla estratègic on entren doncs, la definició dels mercats, els canals, les accions concretes i una estimació pressupostària. I a partir d'aquí ens guarden unes 10 horetes per ser el seguiment amb aquest expert que es contracta a través de creditat per Acció, on es fan els primers passos per anar testejant aquesta cronologia que hem marcat de les diferents accions. Cada empresa és un món i per això segurament doncs, dintre de cada projecte es poden moure aquestes horetes, però més que res perquè es feu una idea. A la branca d'implementació tenim el servei de trade de les oficines, com el Marcos, que està a Miami. Després ja veureu les diferents oficines que estan operatives. L'objectiu és donar suport a la posada en marxa dels plans de la internacionalització online a les empreses en els països de destí. Què inclou? Doncs la validació de l'estratègia en els mercats seleccionats i cercar proveïdors necessaris en aquests mercats, com podrien ser temàtiques de logística, de màrqueting, a nivell legal, etc. Aquestes són les oficines on ara mateix aquest servei s'està donant i veieu que doncs, més o menys engloba doncs, tot el món. Dintre d'aquesta part d'implementació també doncs, heu de pensar que si, per exemple, l'empresa doncs, ja té un pla de promoció internacional en els canals digitals i ja té molt clar el seu país de destí amb unes accions, des d'Acció també el que subvenciona és aquest ajut d'accions a la internacionalització digital que s'obrirà segurament en aquest mes d'abril. Pensàvem que segurament seria l'octubre, però ens ho han avançat. Si no canvia les dates, anirà pel mes d'abril. Són de concurrència competitiva, això sí, s'ha de presentar un bon projecte perquè us donin l'okay. L'import arriba fins a 10.000 euros i es financien totes aquestes accions de promoció internacional que facin falta dintre dels canals digitals. Això què vol dir? Que podeu optar a una subvenció per al tema de traduccions, continguts, renovació de web, creació d'un e-commerce, o sigui, aquí estaria tot el que seria així com a cupons. És més el tema d'estratègia i assessorament, aquí ja seria tot el tema d'implementació com a tal. Fins i tot Google Ads. Qualsevol dubte que tingueu, aquí jo he acabat molt ràpid ja, ho podeu enviar en aquest correu o directament ja en el telèfon d'atenció. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Raquel. Molt bé, doncs entenem. Tenim 7 minutets justets per a les que són les preguntes. Com us dèiem, les podeu fer anar arribant. Tinc una pregunta que és per l'Alba. Alba, a quin perfil d'importador buscàveu i si us va costar molt trobar-lo? Doncs sí, el perfil d'importador que trobàvem, de fet és una cosa que ha dit l'Àngel, que l'he vist bastant interessant, que tots ens ofusquem una mica sempre a buscar el distribuïdor espanyol o anar en fires i anar sota un paraigües, i sovint és, bueno, jo crec que és contraproduent per nosaltres, jo crec que l'important és anar a fer molt de carrer i molt de fira, però caminant per allà, que sempre ho dic. El nostre perfil, nosaltres sempre hem estat buscant perfil de distribuïdor de producte molt gourmet per al nostre tipus de producte i si dic que ens ha costat 7 anys em quedo curta, però crec que en les possibilitats, per tant, que no, ningú desesperi perquè s'aconseguirà segur. Molt bé, gràcies. Mira, una consulta per Àngel. Comenta, les plataformes de venta de Osborne en la tienda y cuáles son las otras, en la tienda.com, o sea, tienda.com y qué otras plataformas.
Son plataformas de especialistas de jamón, ¿vale? Se llama Hamlovers, es una. Otra es la española Meats y otra es Marquis, ¿vale? Son tres independientes, son cuatro. Perfecto, gracias. Tengo una pregunta aquí que habla de bebidas alcohólicas a canal e-commerce, pero no sé si tengo que entenderla. Digo, una consulta relacionada a la venta de bebidas alcohólicas canal e-commerce, en concreto IIEE. No sé si Marco sabes a qué refieres. No, voy a hacerlo en castellano porque creo que Ángel nos puede ayudar. El tema, vosotros que vendéis alcohol, el tema de bebidas alcohólicas online, Ángel, ¿lo tocáis? Esto es divertidísimo, además, porque está... Ah, esta es muy complicada, yo lo sé. Cuéntanos. El tema del alcohol de Estados Unidos es absolutamente de locos, porque cada estado tiene su normativa, vienen leyes desde la ley seca desde hace 70 años que no quieren cambiar, hay un negocio por detrás que no quieren tocar, entonces es muy, muy complicado, hasta está muy controlado. Pensad que el 70% de todo el alcohol que se vende en Estados Unidos, el 70% lo venden dos distribuidores. Uh-huh. ¿Vale? Entonces, el poder que de cambiar eso es muy, muy complejo, con normativas independientes. ¿Qué ha pasado con la pandemia? Que se están interpretando las leyes. ¿Vale? Buenísimo. Se están interpretando las leyes. Las leyes siguen escritas, pero la gente, por necesidad, ha tenido que interpretar, está buscando. Ahora mismo en Public, antes no podías hacerlo, con Instacart tú no podías comprar alcohol. Uh-huh. Yo compro vino para de menú, para comer en casa, eso no. Entonces, se está abriendo muchísimas posibilidades. Los marqués de Cáceres tiene su propia website directamente. Pero como dices, no es que las leyes han cambiado, es que la gente de repente, o sea, el retail ha decidido interpretar de otra manera. Eso es. Y no hay, y si no hay ninguna demanda de momento, pues seguirá haciendo así. Plataformas, a ver, una pregunta que había por aquí. Plataformas de bebidas alcohólicas sí hay. Sí hay bastantes. Sí, el tema es que estamos en este proceso de reinterpretación de la normativa por vía libre y se está, o sea, hay una especie de jardín ahora mismo que está ocurriendo en este tema que da para un webinar aparte, lo digo, porque es tan complejo que da para un webinar aparte, que posiblemente lo haremos en otro momento. Pero sí que hay plataformas, sí que se puede. Pero vaya, es un poco complicado ahora mismo explicarlo, ¿no? Porque tienes que estar eso, si tienes que estar importado, tienes que tener etiquetas aprobadas y luego, pues bueno, tienes que intentar vender online. Eso ya depende de la plataforma, cómo interprete la norma, en fin, no sé. Un ejemplo rápido, como lo hacemos nosotros con Nordés ahora mismo. Nosotros, hay un QR en la botella, ¿vale? Que tomamos la botella, que te redirige a nuestro website de nuestro importador, que se llama Ole y Obrigado, y que depende de tu código postal, te manda un e-retail distinto en cada estado, ¿vale? Que sí que tiene su propia licencia. ¿Vale? Hay muchas maneras, esa es una ahora mismo. Sí, imagínate. Que te redirige a cada estado que tiene su legislación. Bueno. Muy bien, mira, tenemos otra pregunta para ti, Ángel. Dice, como empresa líder en productos ibéricos, ¿os habéis planteado cómo enfocar la tendencia al plant-based? Es decir, ¿planteáis abrir e incluir una línea vegana entre vuestros productos para satisfacer la alta demanda de este tipo de consumo y normalizar y mezclar ambos tipos de productos, tanto los de origen animal como los de origen vegetal, sobre todo en Estados Unidos, que quizá puedan ir más avanzados en esta tendencia? No he entendido mucho, no he entendido la pregunta. Te he oído con eco, perdóname. Si... Mar, si te oigo un poco mal, si quieres ya le explico yo. Sí. En el tema de plant-based... ¿Sí? O sea, producto vegetal, digamos, la imitación de carnes. ¿Tenéis alguna idea? ¿Tenéis algo avanzado, desarrollado? La verdad es que con la marca 5J no, ¿vale? O sea, sí que está, y más en Estados Unidos, porque todo lo natural, todo el free range, todo el free antibiotics está a tope. Seguramente el comité de estrategia y de nuevas adquisiciones seguramente está con ello, como os he dicho, acaban de comprar caviar. Y seguramente estén de eso porque es la tendencia. Ahora mismo no con 5J o la marca 5J no, porque su target es independiente. Quien compra 5J seguramente no quiera comprar ese tipo de producto, o sí, no lo sabemos, ¿no? Pero son independientes. O sea que jamón ibérico plant-based de momento nos podemos no. Eso es, parece una muy buena noticia. Tampoco, malo, llevo 14 años comiendo jamón y de verdad no pasa nada, ¿eh? No, totalmente. Gracias, Ángel. Muy bien.
Perfecto, pues con esto acabamos. No sé si se me oye bien, me han dicho que se me oía con eco. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Vale, perfecte. Doncs acabem amb aquesta última pregunta. Dit això, recordar-vos que tenim la tercera sessió el dia 28 d'abril, on parlarem doncs, de les barreres que es podeu trobar, les barreres d'entrada en el mercat dels Estats Units, i l'última sessió serà el mes de maig, on parlarem de màrqueting i comunicació també de, doncs, per empreses d'alimentació en aquest moment dels Estats Units. Esperem que la sessió hagi sigut del vostre interès i esperem veure-us molt aviat. Gràcies.